Hola, Mònica. El nen de quart estem fent entrevistes als diferents membres de l'escola. Nosaltres en venim a fer-te una entrevista aquí. Molt bé. Quant de temps portes treballant a l'escola? Doncs mira, ara fa poc, a l'abril, va fer 3 anys. On treballaves abans de treballar a l'escola? Abans de treballar a l'escola, potser molts de vosaltres ho sabreu, tenia una botiga aquí just davant de la sala Cabanyes. I abans havia treballat a l'escola en Xaneta. Del 0 al 10, quant t'agrada la feina de secretaria? Del 5 al 10? Del 0 al 10. Ah, del 0 al 10. Un 8. Quin tipus de feina fas durant la teva jornada de treball? Doncs mira, a primera hora del matí apunto els nens al menjador, després, quan acabo, demano el menjar perquè no se'ns descuidi que ens el porti, i després, un cop ja tinc tot el menjar demanat, el pa per als berenars i de més, arxivo tots els papers que tinc per allà sobre la taula, que m'hagin pogut quedar a primera hora, i llavors ja em dedico a pagar factures, a arxivar papers, a fer fotocòpies, a passar comptabilitat, enviar remeses al banc dels rebuts que hem de cobrar cada mes als vostres pares, mirar de fer cartes per pagaments que s'han de fer, i tot és això, arxivar papers, papers i més papers. Més o menys quantes trucades reps al dia? Més o menys quantes trucades? Doncs al dematí moltes més que a la tarda. Al matí potser en rebo 20 o 30 i a la tarda potser són 10 o 15. Són educats els nens que el venen a visitar? Molt. Sempre que venen els nens, això sí que ho haig de dir, que quan veniu a veure, hola Mònica, bon dia, bona tarda, l'Assumpta m'ha dit a veure si em pots fer 10 fotocòpies per davant i per darrere, en color, cap aquí, cap allà, del dret, del revés, tot us ho expliqueu superbé, molt bé, molt bé. Tens moltes trucades de nens durant el dia? Trucades de nens? Bueno, visites. Visites de nens, sí. Hi ha dies que més, hi ha dies que menys, va com va això. Depèn de les feines que us posen i del trimestre i de tot una mica, però bueno, hi ha dies que sembla que us ho aneu passant i es posi de moda i hi ha dies que no en veurà ningú, va com va. Moltes gràcies per la teva... De res, només faltaria i s'ha acabat. Ja està, molt bé, us m'ha agradat molt. Gràcies.